Com cada nit de Reis, els nens i nenes de Tona es van a preparar per anar a veure la cavalcada de Reis. No els falta res. Ja s'havien abrigat amb els seus guants, les bufandes i els gorros per no passar fred. Ah, i no s'havien oblidat de la mascareta. Mentrestant, els patges estaven acabant de guarnir els camells i les carrosses per als Reis, que es vestien amb les seves túniques i les seves elegants jaquetes. Tot era a punt. Només faltaven els tres Reis de l'Orient. Un patge els havia anat a buscar al seu camerino, però no els havia trobat. Havia pensat que potser serien en un altre lloc, però no hi havia ni rastre d'ells. On s'haurien amagat? Haurien desaparegut? Així que van continuar la búsqueda. Al camerino, al lavabo, dins l'armari i fins i tot a l'estable dels camells. I no els trobaven enlloc. Està a punt de començar la cavalcada i no trobem enlloc els Reis! Què farem ara? Digué un dels patges ben nerviós. Tothom estava desesperat. Trucaven a l'Ajuntament i a emergències per saber què havien de fer, si suspendre o continuar amb la cavalcada. De cop es va encendre una televisió del camerino on sortia el coronavirus i anunciava el següent. He raptat els Reis i els he deixat confinats a casa perquè cap nen tingui regals i així us puc acabar d'arruïnar l'any. Afegís clafint la rialla. Només els podreu salvar si esteu la resta de l'any confinats sense veure ni els vostres familiars ni els vostres amics. Tots els nens a Tona ho van veure des d'una pantalla gegant que hi havia instal·lada a la plaça i es van quedar molt tristos. Però no es van rendir. Van intentar trobar-hi una solució. Hi havia un patge passejant-se amb els nens amb un micròfon i els preguntava com se'n podrien sortir. Els nens i les nenes eren molt més creatius que els adults i tenien unes idees brillants. Així que les anaven anotant i en van sortir algunes de molt efectives. Podríem parar-li una trampa amb regals i després capturar-lo i obligar-lo a dir-nos on són els Reis, va dir un nen. I si fem de detectius i busquem pistes per trobar l'amagatall secret on té els nostres retinguts? Afegiu un altre. També podríem anar per tots els carrers buscant-los nosaltres. Som tot un poble i ell només és un. La idea era molt bona, però no sabien com fer-ho. Una nena va dir la idea definitiva. I si creem una vacuna per acabar amb el virus? El fem venir fins a la plaça i com que nosaltres ja estarem protegits, no podrà fer res i marxarà. Tots van treballar en equip per salvar els Reis. Una mare d'una nena era infermera, així que els va proporcionar el que necessitava. Els ingredients eren els següents. 2 grams de felicitat, 1 cullerada d'amor, 5 llàgrimes d'il·lusió, 3 gots de purpurina, 1 tonelada de família i, per acabar, un munt de treball en equip. Quan ja en tenien tots els ingredients, els van barrejar i barrejar, fins que els van quedar un líquid de color rosa amb molta purpurina. Després de la vacuna, necessitaven atrapar el coronavirus i van fer una trampa. Li van enviar un vídeo on l'informaven. Hola, t'hem fet un vídeo per dir-te que t'has sortit amb la teva i que ens rendim. Has guanyat. El coronavirus va anar ràpidament per riure's dels nens, perquè havia guanyat, però ell no sabia que l'esperava una trampa que acabaria amb ell. Quan van arribar tots els nens, el van atrapar amb una gran xarxa i després li van clavar ràpidament la vacuna perquè morís i deixés en pau els Reis. Mai podreu acabar amb mi! Jo sóc invencible! De cop, el coronavirus es va sentir un plop i va desaparèixer per sempre més. Els nens estaven molt contents perquè per fi van guanyar el virus i sense pensar-s'ho 2 cops van anar immediatament a buscar els 3 Reis. Els pobres Melcior, Gaspar i Baltasar estaven lligats de mans i peus i no podien escapar-se. Ja està, ja sou lliures, digueren els nens. Moltes gràcies, respogueren els 3 Reis amablement. No sé pas què hauríem fet sense vosaltres. Van marxar ben contents perquè un any més podrien celebrar el Nadal tots junts en família i sense tantes mesures de seguretat. I així van començar la cavalcada. Aquest any, la cavalcada de Reis va ser molt diferent i especial, ja que mai havia passat el mateix. Tots els nens que van salvar els Reis eren a la plaça de Tona esperant que els 3 Reis arribessin amb les seves carrosses plenes de regals i repartissin muntanyes de caramels. Gràcies a tots els nens i nenes de Tona, hem pogut ser aquí! Tothom va aplaudir les paraules. I us volem tornar a agrair l'esforç que heu fet per salvar-nos!
Després d'una llarga cavalcada, tothom va tornar a casa seva per menjar torrons, neules i polvorons en família. I l'endemà al matí van obrir els regals.